L'Alcúdia ha celebrat un any més el tradicional aplec de cassoles d'arròs al forn, organitzat per l'Associació de Dones de l'Alcúdia. Aquest és un dels plats típics a la població i en arribar les festes són molts els que hi participen d'aquest acte, cuinant la seva cassola d'arròs al forn i portant-la al voltant de la Casa de la Cultura, per menjar-se-la amb amics i familiars. Les integrants de l'Associació de Dones han fet càrrec de 12 cassoles de 10 racions cadascuna. Al començar, en principi, fent concurs de cassola d'arròs al forn, el que passa és que és tan difícil al començar a provar cassoles, esta magral, l'altra també, i ara han fet un dia de les cassoles d'arròs al forn. Nosaltres es donem una bolsa, ells paguen 5 euros, nosaltres donem una bolsa en la beguda, en una picaeta, el que ens pareix, i ells fan la cassola de la manera que volen, a cada un fer-la. A banda de les dones de l'associació i de les autoritats municipals, un gran nombre de veïns i veïnes hi participa d'aquest dinar. La colla de festers de 2014 o l'associació de jubilats i pensionistes, que mai falta a la cita. Nosaltres ens n'han fet 2 de 9 racions, 18 per 18. I les principals diferències sorgeixen a l'hora d'explicar com s'ha de fer un bon arròs al forn. Cadascú té la seva manera de cuinar-lo. Jo poso all, tomàquet, querella, la botifarra, blanquet, no, llonganissa no, patxoqueta, cigró, i ja està. Ho fixaré què fer i ja està. Hi poses costelleta, cansalà, la querella, els alls, els cigrons, la matxoqueta i tot. Ho sofritxes primer la carn, l'altre poses a bullir i entonces quan fas la cassola i t'és bona. Però li has de posar un muntó de costelleta, botifarra, blanquet i tot això, si no, no t'és bona. Esta que no la tasta-la tu. Espera. Bona. Tota la vida s'ha fet en l'arròs, querella, fesols i la cabeça d'alls. I ja està. I el portaven les dones de casa al forn, així en caldo, a coure-lo. A coure-lo al forn. Al forn, no com ara que el couen en casa, entonces era dur-lo al forn. L'Associació de Dones de l'Alcúdia organitza una rifa amb la col·laboració dels comerços de la localitat, els regals de la qual es lliuraren en finalitzar el dinar. El 12! Això està molt bé, això és el millor.